enllaços, parabòliques, freqüències, cables. No hi ha qui es faça un lloc. Escolte, que tinc un espai reservat des de fa molt de temps. Mire, que tenim pressa. Qui és vostè? Qui sóc jo? Quina cara més dura. Jo sóc la ultimíssima de les televisions acabades de néixer. Sóc perquè vostè s'entere. Canal 9. ¿El canal 1 qué es? ¿Qué canal es? No lo sé, pero me lo figuro. ¿Què és això? Això és molt interessant per a tot això de regar i tot això, molt bé, sí. Això què vol dir? El canal 9, però quin és? El que té que vindre la setmana que ve? Ai, però a mi m'agrada. Un nou canal que ha posat ara per la televisió valenciana. Jo ni l'ha vist ni sé res d'ell. El canal 9 quin és? El valencià? Si sé lo que es el canal 9. Sí, la serie que está haciendo la televisión privada esa, ¿no? No sé. El del què? Me parece muy bien que tengamos en Valencia la televisión. De momento, Pau, creo que va bastante bien la cosa, ¿sabes? Ahora. A ver ahora cuando empiece nuevo, ahora cuando se inaugura, a ver cómo va la cosa. Pues mire, no lo entiendo. Casi es mejor que se lo pregunte usted a mi marido que a mí. Bueno, me lo figuro, pero no sé lo que es. Valenciano, dígale que valenciano. ¿No era la catalana? Ah, la de ahora. La ahora me gusta más que la otra. A partir d'avui ja tenim d'això. El que s'ha de tindre, una televisió pròpia, capaç de produir tota classe de programes i una emissora de ràdio que podem escoltar les 24 hores del dia. Avui s'inaugura este invent. I és d'agrair la sobrietat amb què ho fan. Sense grans festes ni saraus milionaris. Programació, programació. Això demostra la professionalitat. Sí, però jo m'hauria estimat una cosa més frívola amb la Montserrat Cavaller i el Freddie Mercury. Insatisfeta. Mira, perquè entengues bé de què va la cosa, ara t'explicaré com va néixer este invent. Tot va començar quan els valencians vam aconseguir l'Estatut d'Autonomia. L'article 37 de l'Estatut oferia la possibilitat de tindre una ràdio i una televisió pròpies, però va ser el 1984 quan la cosa començà de veritat. Els diputats de les Corts Valencianes, després de parlar i parlar moltíssim, van aprovar la llei que posava en marxa la ràdio i la televisió autonòmiques. Sí, però això va passar fa 5 anys. I què s'ha fet durant este temps? La veritat és que han sigut 5 anys de faena molt dura. Calia fer números i veure quants diners ens costaria la broma. I això no és cosa de 4 duros. Senyors tan seriosos, qui són? Pareix que estiguen decidint coses molt importants. Ah, segurament deu ser la llista de pel·lícules que televisaran el mes que ve, no? Ells s'ocupen de qüestions més generals. Són el director general i els membres del Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana. Discutixen els pressupostos, les línies generals de la programació i coses per l'estil. Bé, tot això està molt bé, però jo vull saber qui decideix els títols de les pel·lícules que veurem. Tu vols saber massa? Mira l'edifici de la televisió valenciana, que bonic ha quedat. Tan imponent. I dona temps de contemplar-lo en tota la seva magnitud mentre fas cua en el cotxe per entrar a València.
I que ben situat està. A mi m'hauria agradat més pintar de rosa o de blau. No ho sé, una miqueta menys fred. Mira, el que importa és el contingut. I el color, si el mires a poqueta nit, queda molt bé. I de nit, tot il·luminat. S'ha de veure el tràfic que hi ha dins. Esta gent no para ni de nit. Mireu la marxa que porten. Ui, perdó. Este és el despatx del director. Així es patís moltíssim quan no s'aconseguís a l'hora prevista el partit del València. Ara, que no facin el que va passar ahir en el futbol, que diguen una cosa i programen i després que per un H o per B no se pugui realitzar. Això és el que més fa mal. Del Canal 9, que els donen per cul a tots i perdonen la frase, perquè ell que volia veure el València tingué que quedar-me fins a les 12 de la nit sense que s'apanyen. Deportius, i sobretot el Levante. A mi m'agrada tot, a mi m'agrada el futbol, els bous, el cine, tot. A mi m'agrada el futbol, i el que ha fet estar m'ha agradat. I és que és difícil tindre'ls contents a tots. Mira els dels informatius. Quina pressa tenen. Escolta, no hi ha així molt de corredor? I este és el Departament de Programes de Producció Pròpia. És on es couen les idees que no es compren als americans o als anglesos. En algun lloc han d'estar. A mí me parece bien, lo único que digo es que si van a hacer idioteces es dinero tirado, porque yo veo muy poco la tele. ¿Por qué? Porque no me gusta, porque nada más hacen americanadas chorradas. Informativos, películas y dibujos animados. Musicales y de la calle, yo qué sé, ¿no? Teatro, un buen teatro, que tenemos valencianos buenísimos, buenísimos, y artistas buenísimos en España. Eso, españoles, los americanos en América. A mi pel·lícules. Programes, bueno, educativos me parece que... Y programas para las chiques. Más espectáculo, hombre, más cine, más distracción, que al fin y al cabo no es... La vida no hay que tomársela tan a pecho. Pel·lícules que fueron bones de drames o de cavallistes, codices, o això posem-li de misteris i codices. No sé. Heu dit a la discreció dels directius que saben més que jo. Pues quiere que le diga la verdad, los programas me gustan de acción y de miedo. Yo no veo nada, series americanas ni una, españolas todas las que me hagan, pero americanas nada, porque esos no te dan cultura, te dan terrorismo, droga, pistolas, eso te dan los americanos, lo que tienen. Estes són les cabines d'edició. M'ho ha explicat un amic que tinc de Santa Pola, que és il·luminador.
Crec que totes aquestes maquinetes són de les més sofisticades. Sí, però no tenen ni heliport, ni saunes, ni gimnàs, com en Antena 3. I no serà perquè així no es treballa. Ja qui s'està arreglant el piset en un plató per poder fer una becadeta entre programa i programa. I quins platós! En tenen dos per a fer concursos i musicals, i un altre per a informatius. Un d'ells té més de 800 metres quadrats. És un dels més grans d'Europa. No puc imaginar-me un plató de 800 metres quadrats. Clar que pots. És més o menys com una fanecada d'horta. Saps? I al públic que ve als programes li donen horchata i fartons i no han de fer cua com el personal en la cafeteria. Pobrets. Sempre estàs criticant. No veus quina modernor hi ha ací dins? Mira els controls. Des d'allí, el realitzador dirigeix els programes. I tenen moltes coses més. En els 25.000 metres quadrats que ocupa el centre caben sales tècniques amb tota classe d'aparells, sales de doblatge, de documentació, estudis de continuïtat i tot el que fa falta per poder treballar bé. Jo crec que el que interessa als valencians és saber què veuran i escoltaran des d'ara en Canal 9. Anem a veure les cares dels qui se'ns colaran cada dia en la saleta d'estar, els presentadors dels informatius. No, eixos no. Eixos són els periodistes fent un curset lingüístic. Que no veus quines cares fan? Eixe sí que m'agrada. A ell li podria aguantar, si fa falta, la informació de la borsa en directe. Però què fa ell? No havia de presentar un concurs? Ai, quin espant! Toca, ja han arribat els flamants presentadors dels informatius. Pensava que era el Festival d'Havaneres de Torrevella. A mi m'ha dit una amiga de Carlet, que treballa així d'ajudant de producció, que els d'informatius són els reis de la casa. Mira, a mi el que m'agrada de veritat són els programes culturals, que ja està bé de futbol i de cataclismes. Programes que foren culturals, ante tot, y que fueran, vamos, de cultura mayormente. Sobre todo cultural, me gustaría que se enrollaran bastante, ¿no? Porque hasta ahora hemos estado muy pobres aquí en Valencia. M'agraden de tipo de encuesta y de biografías, viajes, cosas de esas. Pues de tipo cultural y documentales sobre la naturaleza más que otra cosa. Coses de València, que València és molt gran i se la mengen. Cultural, precisament, deportista, per als jóvens,
i totes les activitats que poden interessar al poble valencià. Naturals, per exemple, no? En qüestió d'òpera sí que m'agrada quan ho retransmiten des d'allà de Catalunya, perquè així no retransmiten res d'òpera ni res d'això. Pues una programació que ens vagi bé a tots, que sigui distreta, que sigui informativa. Sí, digo, lo que me agrada, lo que más me agrada de todo folclore español es la jota aragonesa y la sevillana. Tu veus? M'han dit que eixes sèries d'ofici sense beneficis i eix altre que té un nom paregut a les pàgines grogues de la Telefònica estan molt bé i que han anat fins a Moscou buscant valencians. Quina exageració! A mi m'agradaria fer un programa de cuina. D'això ja en tenim. A eixe programa li diuen menjar i viure. Serà menjar i beure. No, no, menjar i viure, perquè a més del plat ix la gent del poble. Així que ja estic preparada. I eixa què fa allí? És una sèrie sobre el món submarí? No, eixa és Cati, la xicona que dirà bona nit en acabar la programació. Com a conseqüència de la navegació a motor. I eixe senyor? És un director d'orquestra? És que així estan tots una miqueta bojos. És un assaig del Tal com som. Tal com show, inculte, que no saps res de res. Este programa el presenta Salvador Barber i té entrevistes, actuacions... Mira, mira, si és Serrat! Estava l'Anna Belén cantant en un teatre a Madrid. L'Espanyol, sí, jo cantava al Monumental, just. Bé, i que va rebre flors de tot el món, però de Joan Manuel Serrat va rebre, i ahí és la pregunta, per què? Un pernil serrà, per què? Un pernil extraordinari, perquè... Per això, precisament, perquè ja li van regalar moltes flors, i jo sabia que li regalaria moltes flors, jo vaig voler fer-li un regal una mica més durader, no massa, tampoc, perquè aquestes coses també és bo que durin poc, és un bon símptoma que durin poc. A mesura que arriben homes es va fent gran la ciutat i a mesura que els peus li creixen se li fa petit el cap i a mesura que creix oblida inflada de vanitat que sota l'asfalt hi ha la terra dels avantpassats. Hello, així el Canal 9. Benvinguts a la nostra horxateria. Benvinguts... Ai, quanta gent famosa passarà per ací d'ara en avant. Jo no cal escriure a l'1, 2, 3, ni al precio justo per a veure'ls de prop. I la de premis que es donaran, perquè hi ha 2 concursos. Un d'ells a diari, el presenta Monle. Jo no em fiaria massa, perquè això ho embolica tot. Encara que després és una bona persona. Mare meva, pues un aplaudiment perquè li vaig a regalar 5.000 pessetes! Al poble vaig veure'ls una camperola que vivia amb sa mare. Sí, morir violentament. No m'amenaceu. Fa 20 anys tot això no era com ara. La terra, el país, eren rics, el meu poble vivia bé i eren feliços. Quasi immediatament després... Jo m'alegre que els actors i molta més gent tinguen més treball a partir d'ara. Mira, este està doblant al valencià les sèries i pel·lícules estrangeres. Em passaran una molt bona sobre els Borja. Eixa no me la pense perdre. El quart i últim diumenge d'octubre, sa santedat assistia a la missa solemne de l'Esperit Sant en la Basílica de Sant Pietro. I una volta finalitzada la comunió... Estimat fill de l'Església, rep este bàcul, rep este estendard i sàpies que amb amor i amb confiança t'hem nomenat senyor Joan Borja, duc de Gandia
el nostre noble capità general. A mi m'agraden els documentals d'animalets. M'han dit que Antoni Ferrandis presenta una coproducció amb la BBC preciosa, on es veu, se sent i tot des del punt de vista dels bitxos. Estic desitjant veure-la. Supersentits. Els animals filmats en estat natural han de ser presentats amb un comportament distès. Per tant, captar-los amb una càmera de vídeo o de cine exigeix una gran habilitat i inventiva. Així, podem imaginar coses com esta. I trobar de nou els Roper i el superagent aquell tan graciós. Escolta, que estes dos no les han comprades en les rebaixes? Filla meua, no fas més que criticar. Bueno, es una suerte que todos seamos hombres sensatos y civilizados que no crean en supersticiones y tonterías. Claro, Max. ¡Ay, no pases por debajo de la escalera, Max! A mi les pel·lícules, les pel·lícules. No em pedria la vaquilla de Berlanga per res del món. ¡Esa muchacha! ¡Que suban a esa muchacha! I per enèsima volta, Casa Blanca. 1000 voltes que la posaren. Te vaig dir que no la tocares mai més. També posaran l'Escopeta Nacional, Amadeus, El Padrino, Oficial i Cavaller, Halloween, quantitat de superproduccions. Käm ich in Verlegenheit, was ich mir denn wünschen sollte, eine schlimme oder gute Zeit. Lo de la otra noche fue un pronto, y como tú me habías dado esperanzas... ¿Quién, yo? ¿Cuándo? Cuando lo de la carta, no me la devolviste ni me pusiste mala cara. ¿La que tengo? Pues eso ya quiere decir algo, ¿no? Pues hijo, con poco te conformas. No, no me conformo con eso. Quiero hablar con tu padre y pedir tu mano y que nos casemos y que no tengas que trabajar. ¿Qué he hecho para que me trates con tan poco respeto? Si hubieras mantenido mi amistad, los que maltrataron a tu hija lo habrían pagado con creces. Porque cuando uno de mis amigos se crea enemigos, yo los convierto en mis enemigos. Y a ese le temen. Biology, science book, Si no te largas a la calle, tú y tu culo blanco vais a desear no haber nacido. Por favor, tengo manía a las gallinas. So take a tip, honey, and just leave my
Because your feet don't fit in my life no more. Tot això estarà molt bé, però hauran de treballar molt. A mi m'han dit que només hi ha 10 persones en plantilla, però es mouen tant que em pareixen més de 400. Llàstima em fa que no els posen sauna ni gimnàs. Pobrets. Nyàs, o guarderia, o peluqueria. Peluqueria sí que en tenen. Mira com posen el maquillatge als dels programes. Que rebonic i que net està tot. Però ixes cues en la cafeteria. Que mal en sap. Ui, què passa? Ja està una altra volta així, sí, tio? Dona, alguna espardenya se'ls deu escapar. 25 tones d'aixís de gran puresa, procedents del Líban i de Pakistan, cremen als fons d'esta incineradora. El preu... no. Estos sacs de droga que estan carregant en 6 camionetes formen part de 2 aprehensions de la policia. Per una banda, 17 tones que varen ser rebudes en la cala mitjana, cala morisca. Este és el decomís més important que la policia és que no... Els concerts es faran durant els mesos de juliol i agost a diverses ciutats de Catalunya que ja compten amb òrgans restaurats per la Generalitat. Mira, Pere, és que m'està fent la punyeta. El primer concert de trompeta i òrgan... La vida d'un porc sempre ve marcada per la mort. Avui, estos 2.000 porcs seran sacrificats a la granja Laia de Barcelona per patir la pesta porcina. Encara que les autoritats sanitàries han indicat que la pesta porcina és una malaltia pràcticament erradicada, són molts els ramaders que han de sacrificar els seus porcs. El principal problema és que... Per favor, que lleven això! No volies veure les coses que m'aixen en pantalla? La tele també és això. De qualsevol manera, ja han passat per un període de proves. Sacrificats un total de 200 porcs. Miguel Àngel Picornell, TVB, Sant Sadurní d'Anoia. Canal 9 comença avui les seues emissions de proves. Els serveis informatius de televisió valenciana, que no funcionaran a ple rendiment fins el 9 d'octubre, s'han afegit al dispositiu preparat en esta ocasió a causa de l'aparició del fort temporal que sacseja tot el territori valencià des de nit i que, segons informacions d'última hora, pot haver reproduït un mort. Es tracta del conductor d'un vehicle que ha caigut al barranc de Picassent. Totes les comarques valencianes, especialment les més costaneres... I va, i els pilla la pantana. La veritat és que els dels informatius van fer un esforç molt gran aquells dies. No has d'oblidar que esta tele és, sobretot, un servici públic. Les forces de seguretat han hagut de rescatar algunes persones que havien quedat aïllades per l'aigua.
Segons les últimes informacions de què disposem, el riu Segura està en estos moments a punt de desbordar-se en la comarca d'Oriola, on els habitants d'algunes alqueries han sigut evacuats. A l'Horta Sud, els barrancs se n'han eixit i l'aigua ha aïllat alguns pobles bona part del dia. Beniparrell i Alba són els municipis més afectats per les barrancades. A Beniparrell, els bombers han hagut de rescatar amb una lanxa Zodiac un grup de 8 persones que s'havia refugiat en una teulada. Les indústries de la rodalia tenen destrosses considerables i, en alguns casos, hauran de suspendre les activitats durant alguns dies. L'alcalde ha demanat la declaració de zona catastròfica i a l'Horta Nord, Bétera, Montcada i algunes pedanies de València també han estat incomunicades. El record de les últimes riuades ha fet que els veïns de la Ribera hagin seguit minut a minut l'evolució del Xúquer, que baixava molt crescut per les pluges caigudes a la vall d'Albaida. L'Albaida, el Cànyoles, el Clarià i la resta d'afluents del Xúquer venien plens inclús desbordant-se, però no han arribat a causar problemes greus. I després de la gota freda es troben de morros en les eleccions. Quina moguda! Tenen més moral que l'Alcoià. Ja parlen d'ampliar l'horari i fer un segon canal. Però, quan passen les eleccions, tu penses que estaran els mateixos dirigint este sarau?